M'abuelo fou llaurona, m'abuelo fou llauró. No faltarem mai les bledes. I ara que ja soc padrí, que vull ser llauró. I asfalt damunt d'eixes terres. Passa el temps, roda la cadena, ara asfalt on hi havia terra, operaris, actors secundaris d'esta brama. Va de vie, un programme sobre tot que envolta el binatural, de la mà de Jérôme Chénaud. A tots es donen faena, i jo tenia el meu camp, ja no treballa la terra, ens venen prosperitat. Bon dia, bona vespre, amics i amigues de Va de vie. Avui us faré la lectura d'un article fruit de 3 mesos d'investigació i escrit de la mà de Lumi Requejo per al projecte Vinatural. El que anava a ser un amable article sobre les bondats del vi fondellol, també anomenat fondello, fondillon en castellà, el vi noble alacantí per excel·lència, ha comportat moltes més dificultats de les esperades. Anàvem a parlar de les seues singularitats i a contar que la seva elaboració es basa en la transmissió de la maduresa, els coneixements i les particularitats d'un vi que s'aconsegueix tan sols amb el temps i la paciència i que va transmetent-se de la generació originària a aquelles joves amb les quals es barreja anys rere anys mitjançant les soleres. Però resulta que com més hem indagat per tal de poder parlar amb coneixements raons, més dubtes en tenim. Què és el fondellol? Quin és el seu origen? Semblen preguntes fàcils a respondre i no ho són. El fondillol ha estat el vi alacantí més reconegut i popularitzat arreu del món durant segles. O, almenys, això és el que ens han dit durant anys i anys. Cal posar-ho en dubtes. Sí, bé, hi ha moltes fonts que ho afirmen i ratifiquen. Altres estudiosos mantenen que aquest primer vi no era fondellol, sinó un vi negre dolç alacantí. Sembla que el primer vi alacantí va ser elaborat al segle XV a l'Horta Alacantina. Era conegut amb el nom de vi allegant. Moltes fonts el consideren o l'han batejat, no sabem el perquè, com a vi fondellol. Però s'ha de tindre en compte que el vi d'Alacant no és fondellol, tot i que el fondellol sí és un vi d'Alacant. Donat que Alacant tenia port, aquest primer vi viatjar arreu del món i es va fer conegut i apreciat com article de luxe més enllà de l'arc mediterrani, al centre i nord d'Europa. Així cobra sentit la teoria dels que defensen que aquest vi tan popularitzat i apreciat no era un fondellol, perquè per a fer un fondellol es necessita una variant decisiva: temps. El procediment d'elaboració amb soleres exigeix d'anys i cures especials, de manera que la producció n'és sempre molt reduïda. Tant va ser l'èxit del vi de l'Horta d'Alacant que el cultiu del raïm es va estendre durant els segles XVI i XVII a pobles veïns i a les comarques del mig i alt Vinalopó, molt ben comunicades i relacionades amb la burgesia valenciana. Així, en aquell moment cohabitaven dues varietats diferents de fondellol, el de l'Horta d'Alacant i el de les comarques veïnes, amb dos de raïm monestrell, però amb procediments de producció diferents. Hi ha que considerar el primer, el de l'Horta, com a fondellol, però no queda clar si l'elaboració s'ajusta a la que avui en dia defineix en el fondellol. És clar que la producció vitivinícola era molt important a les terres que ara considerem província d'Alacant.
un fet significatiu que reflexa el pes del sector en l'economia és que Fernando el Catòlic va signar un privilegi el 18 de gener 1510 pel qual prohibia que a Alacant, ciutat, entraven vins d'altres poblacions mentre que es consumira el de collita pròpia, creant la Junta d'inhibició del vi foraster d'Alacant que va fer servir per a regular l'origen i la qualitat del vi alacantí. Va ser la primera denominació d'origen vitivinícola. Amb tot i tot, les expertes en la matèria pensen que cap dels dos vins negres alacantins, ni el de l'Horta ni el de les comarques properes, es pot denominar Fondellol. No podem parlar, doncs, de l'origen del Fondillon. Tant de bo saberem dir qui, quan, com van fer així la primera ampolla. Segurament va ser el fruit de l'acumulació de fons de barriques i la barreja amb vins més joves. Aleshores, cap la possibilitat que algunes de les ampolles d'eixe vi dolç d'Alacant que viatja per tot arreu fora un Fondillol? Ja veieu, l'assumpte és complicat. El que sembla cert és que el vi negre alacantí, dolç i generós, era el més famós, apreciat i consumit per les altres esferes europees. Diuen que era el favorit del rei Sol i d'Isabel I d'Anglaterra. El duc de Saint-Simon, cronista oficial de la cort, que el rei Sol Louis XIV de França mullava el biscuit en aquest. D'ací que fora batejat amb el sobrenom vi de reis, com a mostra una referència amb el conte de Montecristo d'Alexandre Dumas. Pero sentaos, dijo Montecristo, en verdad no sé en qué estoy pensando. Hace un cuarto de hora que os tengo ahí de pie. No le hace, señor conde. El mayor tornó un sillón y se sentó. Allora, dijo el conde, ¿queréis tomar alguna cosa? ¿Un vaso de Jerez? ¿De Oporto? ¿De Alicante? De Alicante, puesto que os empeñáis. Es el mi viño predilecto. Hem de superar la qüestió dels orígens per arribar al que ens portarà per l'actualitat. Però ens aturem en l'etapa daurada del vi alacantí. Segons fonts consultades, al final del segle XIX hi havia unes 4.000 bodegues en la província. Afirmem que es dedicaven a la producció del Fondillol, però ara pensem que les exigències de l'elaboració d'aquest vi fan impossible que totes se'n feren. Amb la filoxera, els canvis en l'economia mundial i espanyola i altres factors conjunturals, el cultiu del raïm va decaure. S'estima que al principi del segle XX, abans la Guerra Civil espanyola, quedaven menys de 100 hectares dedicades al cultiu del monestrell. I, contrairament a la versió idíl·lica del vi exitós i popularitzat, tot apunta a que el vi Fondellol era més bé un vi d'escassa producció i per minories exigents. Un vi elitista que no va poder fugir tampoc dels temps de la foscor. Va ser a un punt de desaparèixer. Com que els cicles i etapes no s'aturen mai, ha hagut un renaixement que ens ha dut cap a un moment actual esperançador. A meitat del segle passat va haver una tasca de recerca i recuperació que s'atribueix per part d'algunes fonts a dos importants vinyaters alacantins, Salvador Poveda i Primitivo Quiles. Van comprar, rescatar i restaurar algunes botes antigues pel tal de tornar a fer Fondillol als anys 60-70. La qüestió és que el Fondellol ha ressorgit amb força.
està tenint molt d'èxit, curiosament, entre les classes amb major poder adquisitiu de les gelides terres de l'Europa de l'Est. Per fi, el vi noble alacantí és reconegut i valorat com mereix un vi que tan sols es pot fer des de la veritable estima. Aleshores, què és el Fondiol? La DO Vinos Alicante dedica al vi més emblemàtic, el vi de Reis, tot un manual del Fondillon, en majúscula, sisplau, en el qual s'explica que el primer pas per obtindre'l és un dels més importants, és deixar el raïm monestrell sobre manurar el cep sota els rajos del sol. Perquè deixar-lo més temps del que tocaria per elaborar qualsevol altre vi fa que el raïm guanyi uns punts més de sucre. És el que li dona a la vi la dolçor que el caracteritza. Així tenim un altre punt de controvèrsia. Els puristes defensen que l'única varietat per a fer el Fondillon és la monestrell. D'altra banda, potser, altre bàndol estan els qui fan Fondillol amb altres varietats, regalats a l'ostracisme de la impossibilitat d'obtenir una denominació d'origen. El sucre regalat pel sol i la sequera de la terra arida en què es cultiva el raïm el que dona al Fondillol les segones de les seues característiques diferenciadores. Un mínim de 16 graus d'alcohol natural. Cal remarcar la paraula natural, perquè l'alta graduació del Fondillol ve donava única i exclusivament per el sucre del raïm, cosa que no es passa en els vins fortificats de Jerez. Sí, el grau d'alcohol del Jerez està afegit. Aquest fet diferenciador és tan sol un dels que confronta els dos vins dolços peninsulars més reconeguts. Tornem a l'elaboració del nostre Fondillon per l'abordatge del pas decisiu en l'elaboració, la criança per solera. Podríem resumir el procediment en què consisteix a deixar el vi madurar en la bota durant anys i anys. La DO d'Alacant estableix que, en el seu manual que el període d'envelliment ha de ser mínim de 10 anys. I qui afirma que el nom del vi, Fondillol o Fondelló, ve precisament donat del fet que les botes o tonells per fer-ho es troben habitualment al fons de les bodegues. Però en la definició que fa la RAE del terme Fondillon no fa referència a la ubicació dels tonells, sinó al que dona tot el sentit a aquest vi. Diu així: Fondillon, asiento y madre de la cuba cuando, después de la mediada, se vuelve a llenar. Trobem en aquest punt un altre de les claus d'aquest vi, el procés amb el qual es perpetua el llinatge dins de cada bota. Unes botes especials, enormes per set, festes de fusta més grossa per albergar un mínim de 500 litres, quantitat poc freqüent en altres sistemes de criança. Hi ha bodegues on tenen establides unes mides molt peculiars per a la capacitat de la bota, basat en els canters, una magnitud medieval prèvia per descomptat al sistema mètric decimal que mesurava 11,55 litres. Les botes més comuns antiguament solen tindre 150 canters, tot i que també se'n fabricava de 125 canters, de 90, de 80 i fins i tot de 60. De manera que les bodegues més fidels en la tradició fan servir tonells de 1732,50 litres per al seu Fondillol. I com es fa? Començarem per el principi. Els vinyaters recolecten el raïm sobremadurat per obtindre més sucre i el peculiar regust a pansa del Fondillol. Així, fan vi de raïm pansificat. El most del raïm pansificat és introduït en eixes grans botes en les quals el vi anirà madurant durant un mínim de 5 anys.
moment en què es fa un tast decisiu, determinant, en el qual els enòlegs decideixen si és o no apte per a fer un fondillol. Si ho és, hi reposarà uns altres 5 anys, com a mínim, habitualment entre 20 i 25 anys. El tonell que conté el vi originari, el més antic, està situat al sol i damunt d'ell va col·locant-se botes amb vi d'altres anyades posteriors. Ha d'estar sempre ple, però en deixar-hi el vi reposar, dia rere dia, mes rere mes, any rere any, es produeixen alguns buits causats per el procés oxidatiu del vi o per la saca, l'extracció del caldo per embotellar-ho. Per a completar la bota originària, es fan servir els caldos més joves que jauen els tonells de damunt. O també hi ha que fer ús de vins de la mateixa anyada que l'original, però de diferent bota. La solera. El resultat és que el vi més madur i experimentat fa lligam amb els més joves, han de tenir 5 anys com a mínim, compartint amb ells tota la seva saviesa. Naix així una magia que transforma el suc del raïm en un vi ranci, assentat, que fa gust a espècies, a fruits madures, que té una intensa tonalitat ambre i que arriba al mercat dins la peculiar i característica ampolla del fondillol. Es veu l'ampolla redona, generosa, acollidora com el sens d'una mare. Un ja sap que beurà un vi especial. Per tant, la pregunta és, com no havia de tornar? Salut i vi! I és moment d'estar units